El dia 220 de pandèmia coincideix en el calendari de celebracions cíviques amb el Dia Internacional de Lluita contra el càncer de mama. I a més, obrim una setmana en què està previst el canvi d'horari a la temporada d'hivern. Un canvi d'horari que comença a estar contestat a l'Europa del nostre entorn i sobre el que s'havia anunciat que seria l'últim que viuríem. Un canvi d'horari que per anar bé haurien de retardar 2 hores en la data que està previst fer-ho. Si el que volem és equiparar-nos a la resta de països del nostre voltant i no haver de romandre una vegada més, un any més, en l'any 1940, data en què el general colpista va decidir el 16 de març d'aquell any col·locar-nos en l'horari de Berlín i prescindir de l'horari oficial de Greenwich. Doncs això, canvi d'horari, no ho discutirem, però hauríem de retardar 2 hores de totes.